a bit on a string. Tracy Island, time traveling diamond. Could a sheep heartache come to find you for in some velvet morning? Years too late, she's a silver lining. Lone Ranger riding through an open space in my mind. When she's not right there beside me, I go crazy, cause here isn't where I wanna be. Barcelona està banyada pel mar Mediterrani. Els seus 4 quilòmetres de platges de sorra daurada i les seves aigües tranquil·les ens permet desconnectar del bullici urbà. I és que el mar ens calma. La seva harmonia, melodia i el ritme de les onades ens relaxa. I és aleshores quan podem sentir la seva música. La Mar, llicenciada en Pedagogia Musical, Acompanyament i Transposició pel Conservatori Superior de Música del Liceu, és la directora de Mar Música, portant tota l'activitat comercial i artística de l'empresa. La idea de Mar Música sorgeix, de fet, des de la meva experiència personal. Jo i un equip de companys de professió, actors, ballarins i músics, doncs, quan vam acabar la carrera de música, dansa i teatre, ens vam adonar que a Barcelona, i en general a tot Espanya, el fet dels events, del directe, de l'escenografia, de l'art, era molt, molt naïf, no estava ben treballat. Llavors va sorgir la idea de crear aquesta empresa, de crear Mar Música, per donar un servei de moltíssima qualitat dedicada al que és el servei de la música en directe, dansa i teatre per a events. Mar Música és una empresa especialitzada en la gestió de música en directe per a esdeveniments de tot tipus. Els avalen més de 20 anys d'experiència organitzant esdeveniments musicals que engloben tots els estils. La Mar i el seu equip et trobaran la millor música per amenitzar aquell dia tan especial. El client decideix quin tipus de música vol, quin tipus d'actors vol, quin tipus de performance vol pel seu event, per la seva festa particular, i nosaltres des de Mar Música li oferim el que ell necessita. Sweet dreams, still some beans find you. Sweet dreams that leave all worries behind you. Gràcies a l'ajuda de Mar Música i a la seva coordinació musical, hem creat unes vetllades musicals gastronòmiques a les quals la gent de la ciutat ha pogut pujar a la muntanya de Montjuïc i disfrutar de l'entorn fantàstic de Miramar. De cara a la propera temporada de primavera, volem repetir aquesta iniciativa, ja que ha estat un gran èxit. Disposen d'actors, presentadors, ballarins, compositors i un equip professional de tècnics de so i il·luminació, que juntament amb els seus músics creen una atmosfera idònia i única, aconseguint que cada esdeveniment sigui tot un èxit. El dia a dia de Mar Música és cada dia diferent. De fet, és una de les coses maques d'aquesta empresa. Un dia estem fent un esdeveniment a la platja, l'altre dia en un palau de congressos, i és una cosa que realment és molt enriquidora, tant per la part que estem més a l'oficina com per la part artística. Realitzen esdeveniments musicals per a cada ocasió, des d'inauguracions, còctels, fins a casaments, festes o concerts privats. Quina música li poses a Barcelona? Jo penso que la música de Barcelona és el mar, no? És a dir, és una ciutat que està oberta al mar i el mar té un ritme ternari amb les seves onades. Llavors, jo penso que sí, que és el ritme de la ciutat, o almenys a mi m'agradaria pensar que és aquest. Per mi el millor moment és quan estic amb la música.
ya sigui interpretant una peça de piano, tocant jazz o escoltant altres músics o altres actors o altres ballarins, és aquell el millor moment, el fet d'estar en contacte amb l'art. Des de fa mil·lennis, el mar ha sigut una rica font de matèries primes per a les arts culinàries. L'avanç de les tècniques han donat com a resultat un atractiu receptari mariner, ric en varietat de sabors, en textures i presentacions. La dieta mediterrània, considerada com a dieta equilibrada i saludable. Avui posem tot el nostre olfacte i paladar en un dels sabors més característic, el sabor a mar. El Jordi, l'ànima de l'Arenal, sempre es preocupa que els seus clients estiguin perfectament atesos. I és que ja de ben petit va descobrir que la seva passió era satisfer els desitjos i necessitats de la gent. L'Arenal és un restaurant que ja portem 7 anys treballant aquí, a la Barceloneta. És un restaurant emplaçat al vell mig de la platja del Somorrostro. Amb un peu a la sorra i el mar com a taló de fons, el restaurant Arenal combina els productes més frescos del mar i de la terra. A les tapes, els bunyols de bacallà, les croquetes de pernil ibèric, el foie, tot és fet nostre, ho fem nosaltres dins la mateixa cuina, ho preparem tots nosaltres, tot és producte fresc, el peix és fresc, la carn és fresca. Una àmplia proposta de plats i tapes que mariden a la perfecció amb una acurada selecció dels millors vins de la terra. Una cuina creativa, on la qualitat està per sobre de tot, utilitzant sempre els millors productes de temporada. L'Arenal converteix cada esdeveniment en una experiència memorable i única, tant per als seus protagonistes com per als convidats, tenint cura del més mínim detall, proporcionant tot tipus de serveis perquè tot sigui perfecte. Basa la seva carta en el tradicional receptari mariner, creant delicioses especialitats amb sabor a mar, arrossos, paelles, peix i marisc. Amb quin plat ens sorprendreu? Doncs ara farem una miqueta el nostre plat estrella, que és la paella de peix i marisc. Vamos a hacer una paella. Los ingredientes que utilizamos es el ajo y perejil, que es la picada, arroz, marca, que hacemos en la casa, y el fumé, que también es de la casa. Y lo que hace la diferencia con las demás es el secreto de la casa, ¿vale? Más las cigalas, gambas, almejas y mejillones. Primero ponemos el ajo y perejil. Agregamos el arroz. Siempre cogemos un trapo porque se puede quemar la mano, ¿vale? Ahogamos un poco el arroz, el ajo y perejil, ponemos la marca. El secreto de la casa. Sofrimos un poquito el arroz. Ahora ponemos el fumé. Esperamos que un momento que lo va a hacer el chup chup. Chup chup. Y ponemos un poquito de sal también, ¿vale? Que ponemos las cigalas. Ahora ponemos las gambas. Mejillones. Y terminamos con las almejas. Y ahora lo que hacemos es poner al horno. Y ahora esperamos más o menos 15 minutos y sacamos la paella. Hay otro secreto. Para que lo hagas una buena paella siempre, lo más importante en una cocina es que se lo hace siempre con el corazón. Si no lo hace con el corazón, por más que lo tengas todo el mejor como tenemos, pero el corazón es siempre muy importante. Però nosaltres sempre diem que la nostra paella de peix i marisc és la mateixa que podria fer la nostra mare a casa nostra. El millor secret? Per seure els secrets de la paella has de venir 3 o 4 vegades a dinar i a la que fa 5 llavors comencem a explicar una miqueta la recepta en sèrio. Mira, el millor moment és aquell quan el servei s'està acabant i m'aturo un momentet, o em puc prendre una cervesa, em puc prendre una aigua o puc menjar alguna cosa i el client que està sentat, que ja ha pagat, al moment d'anar-se'n, ve a la meva taula i ve a donar-me les gràcies. Aquest per mi és el millor moment.
Conrad Roset, apassionat, constant i jove. Viu rodejat de caixes de colors, pintures, muses i retoladors. El dibuix ha estat una passió i una constant en la seva vida. Com vas començar a ser il·lustrador? Va començar com un hobby i s'ha convertit en la meva professió, realment. Vull dir, no va haver-hi cap moment que vaig decidir dedicar-m'hi. Suposo que el moment que vaig escollir estudiar Belles Arts va ser el punt d'inflexió. Vaig començar treballant per Zara, quan encara estava estudiant Belles Arts, em van trucar a Zara, vaig anar allà un any a treballar per ells, 8 hores cada dia fent samarretes, pam. Me'n vaig anar i em vaig ficar pel meu compte i d'això farà uns 3 anys, més o menys. I com està el món de la il·lustració a Barcelona? El que conec jo, que és el món de la il·lustració i de l'art, crec que ara mateix a Barcelona es viu un gran moment dintre de la crisi que afecta evidentment a tots els gremis, però la il·lustració aquí a Barcelona, i ho he parlat amb companys de feina, realment està en un superbon moment. I si vols dir tendència, suposo que sí, és un bon moment per a nosaltres cridar l'atenció de diferent gent. Les agències de publicitat aposten molt per il·lustradors, els estudis, en vídeo també es fa molta cosa. No sé si és una tendència, suposo. Quin llibre has il·lustrat últimament? Sí, bueno, un dels últims que he fet és un llibre que he fet per l'editorial amb Random House Mondadori, que és un àlbum il·lustrat infantil, i estic molt content perquè van ser 3 mesos de molta feina i ha quedat un resultat superbonic. I tu, de quins colors pintaries Barcelona? Ostres! Home, de colors clars. Jo faria blau, blau. Blau cel, blau mar, no? Colors vius faria, però el blau bàsicament. Però bueno, això és molt abstracte, és difícil de dir. Quina cançó li poses a Barcelona? Doncs jo realment a Barcelona hi posaria M83, que és un grup que a més fa poc que vam anar a veure tots els de l'estudi al Primavera Sound, i a mi m'encanta anar amb els cascos a tota canya, M83, per aquí Gràcia. No ho sé, ho associo molt. Conrad, quina és la clau de l'èxit? Jo crec que, per començar, he treballat molt. O sigui, no he parat de dibuixar i això és la peça fonamental perquè les coses vagin bé, has de treballar un munt. Després, m'he sabut moure bé i utilitzar les xarxes socials, com us he explicat abans, i suposo que hi ha una mica de sort també en fer el que realment el públic vol veure en aquell moment. O sigui, això ja és molt aleatori. Però és això, treballar molt i saber-te vendre bé. Hem parlat del mar i de la seva música, però si haguéssim de trobar un ritme per Barcelona, crec que sense cap mena de dubte seria el Lindy Hop, un dels balls més a la moda a la nostra ciutat. Es diu que el nom de Lindy Hop va sorgir fent honor a l'enginyer Charles Lindbergh, de sobrenom Lindy, que el 1927 va fer el primer vol en solitari que va creuar l'Atlàntic sense escales, salt que es va anomenar Hop. La relació que guarda aquest nom amb el ball és que en una marató un periodista va preguntar a un dels ballarins del Savoy, local on es va popularitzar aquest tipus de ball, què estava fent durant una improvisació, i ell va respondre de l'indi hop. Actualment, escoles com lindyhop.cat han aconseguit que sigui un dels balls més populars de Barcelona. Avui dia Barcelona, pràcticament podríem dir que és la ciutat d'Europa on més gent balla lindy hop i swing en general. A les seves classes ensenyen a ballar tot tipus de balls per a totes les edats. Dins de la família del swing fem el lindy hop, que és el que més fem, però també fem balboa, boogie-boogie, blues dance i jazz steps. Els balls de swing són diferents maneres d'interpretar diferents músiques de swing i també són diferents maneres d'interpretar diferents estats d'ànim. El que ballem nosaltres és el balboa, que és un ball de swing dels anys 30, que es caracteritza perquè es balla molt a prop. En aquella època les sales eren molt grans, però hi havia moltíssima gent, i llavors l'únic que podíem fer era moure els peus. El ball de claqué és un ball rítmic i consisteix en saber coordinar molt bé els teus peus i bàsicament fer ritme amb els peus. A part d'un ball, els ballarins de claqué són ballarins però també són músics.
També fem salsa, capoeira, ritmes llatins, dansa oriental, tribal fusió, flamenc, una mica de tot. Per mi la salsa és felicitat. Vas a ballar a una discoteca de salsa i la gent està somrient, passant-s'ho bé, disfrutant. Si voleu fer balls en parella i no en teniu, no cal que us preocupeu, perquè us buscaran una parella per als cursos que vulgueu. És un ball de blues. Bàsicament és molta connexió. A nivell formatiu, compta amb els millors professors, reconeguts no solament al país, sinó a tota Europa. Per exemple, de Balboa tenim els campions d'Europa, en l'Indy Hop tenim la majoria de professors porten 7, 8, 9, 10 anys ensenyant. Aquest estiu ha quedat una professora nostra segona en el campionat internacional dels Estats Units. Hi ha un nivell. Nosaltres, tot i que també adrecem a la gent que vulgui ser professional, ens adrecem sobretot a la gent del carrer que vol passar una bona estona i vol aprendre les bases d'un ball amb l'objectiu que pugui anar a una festa i després passar-s'ho bé en aquesta festa. Per mi el millor moment del dia és quan estàs fent una classe i veus que l'alumne està, realment li està sortint allò que li has ensenyat i veus el seu somriure que li està sortint i que està disfrutant allò que li has ensenyat. En aquells mateixos anys, Espanya estava regida sota la dictadura de Primo de Rivera, capità general de Barcelona, quan va donar el cop d'estat. Era precisament a Catalunya on el moviment obrer havia arribat més lluny. Tot i que molts sindicats van tancar les seves portes per l'estat de guerra decretat a Espanya i la guerra oberta entre la patronal i els seus grups de pistolers, es va seguir operant de forma clandestina. D'aquesta base parteix el nostre següent protagonista, que ha creat un local intentant recuperar la història i essència d'aquest moviment i on compartir coneixement i llargues converses. La Llibertària és una cerveseria clàssica situada al carrer Tallers, on es pot gaudir d'un bon cafè al matí o prendre una de les millors cerveses de Barcelona acompanyada d'una bona tapa. El Sergio, antropòleg de bar i taverner de lloc social, en l'actualitat compagina la seva feina de direcció a la Llibertària amb un projecte d'investigació sobre els gustos com a principi de comportament de les classes socials. La Libertaria es una cervecería, un bar de copas y un punto de encuentro. ¿Y qué hizo un antropólogo en un bar? Un antropólogo, sí, lo que hace es conocer y participar de la vida de los demás. Y un antropólogo en un bar está, pues imagínate, como un pez dentro de la pecera, está en el sitio perfecto. El bar es el espacio antropológico por excelencia. Y aquí ocurre todo, estamos en la frontera entre lo privado y lo público, lo semiprivado, lo semipúblico. Aquí se cuecen las historias humanas. La Llibertària s'especialitza en l'art de tapejar, amb propostes tan saboroses com les gambetes de Huelva o les amanides de bacallà. També s'hi serveixen menús degustacions, còctels i demés refrigeris. Una àmplia oferta adequada a tot tipus de clients i a tot tipus de butxaques. Són tapes caseres, és una cocina molt accessible i molt cercana. Quina és la vostra especialitat? A mi m'agrada la carn en salsa. Jo soy mucho de eso y me gusta la escalivada. No només és un bar, sinó que és també un petit museu. Les seves parets mostren a través de cartells, diaris, quadres i fotografies la Barcelona dels anys 20 i 30. Podem observar el moviment obrer, les dones anarquistes que van sortir al carrer el 1936... En definitiva, un espai que pretén rescatar la història de la nostra ciutat. Hay una foto importante para mí, que es la foto de mi padre en los años 70 con sus compañeros en las fábricas en Cornellá, cuando hubo aquellos ajustes de los planes de la Moncloa, y esa foto me parece importante. Y luego los periódicos del momento, hay un CNT del año 38 que ilustra muy bien el momento que estaba viviendo la sociedad. Quizá el gran éxito de la Libertaria es lo polivalente que puede llegar a ser el espacio y la gente que lo nutre. El mejor momento está por venir. Yo pienso que estamos en los pañales de una sociedad nueva y no voy a renunciar a ella en ningún momento. Pero bueno, no me angustia el no poder disfrutarlo. Una idea está para desarrollarla y en la fabricación de esa idea ya soy feliz.
Un dels cartells que hem pogut observar a la Llibertària és el de l'exposició internacional del 1929 i que es va celebrar a la muntanya de Montjuïc. L'exposició va suposar un gran desenvolupament urbanístic per Barcelona, així com un banc de proves per als nous estils arquitectònics gestats a començament del segle XX, i va deixar nombrosos edificis i instal·lacions que s'han convertit en emblemes de la ciutat, com el Palau Nacional, la Font Màgica, el Teatre Grec, l'Estadi Olímpic i el Poble Espanyol. Tot i que el Poble Espanyol, en un principi, tenia una vida programada de 6 mesos, el que durava l'exposició, l'èxit de públic va permetre que es conservés i que arribés als nostres dies. Ara mateix ens trobem en el terreny on aquell any la bailaora Carmen Amaya va debutar davant del rei Alfons XIII per la inauguració del Poble Espanyol. Avui s'hi troba el Tablao de Carmen. Entrem? El Tablao de Carmen, inaugurat l'any 1988, rendeix homenatge a la gran bailaora Carmen Amaya, nascuda el 1913 al Somorrostro, al barri gitano que existia en el que avui és la Villa Olímpica. Un espectacle creat per mantenir viva la tradició del flamenc més autèntic. Carmen Amaya era una persona muy explosiva, era una persona con mucha fuerza, con mucha pasión, con mucho arte. Todo eso es lo que intentamos transmitir cada día. Es caracteritza per oferir un espectacle de qualitat, hereu directe de la tradició més pura. Se intentó reproducir un poco lo que es un tablao como te puedes encontrar en cualquier lugar de Andalucía, ¿no? Esto es una reproducción exacta de un patio cordobés. L'espectacle presenta de manera dinàmica els palos més importants del flamenc per conèixer la riquesa i varietat d'aquest art. La improvisación en el flamenco creo que es importantísima. La sala està disposada com un petit teatre i des de qualsevol taula es pot veure perfectament l'espectacle. Aquí los artistas que vienen y están trabajando de una forma regular en el Tablao de Carmen vienen de todos los lugares de España. Compten més artistes de reconegut prestigi, com Diego Amador i José Carmona, els que acompanyen joves promeses, als quals els tablaos han servit d'escola i trampolí artístic. Nosotros llevamos ya 3 años haciendo un festival de flamenco. Hemos hecho que ha pasado por aquí Manuela Carrasco, Tomatito, Remedios Amaya, Montse Cortés... Hi ha prou cultura a Barcelona sobre aquest art? A nosotros el público que tenemos, en un 90% prácticamente, es público extranjero. Nosotros estamos intentando desde hace bastante tiempo pues, fomentar un poco que el público de aquí valore realmente un arte como es el flamenco, que bueno, es patrimonio de la humanidad. El mejor momento del día aquí es cuando hacen la interpretación, cuando hacen el espectáculo. Després d'aquests moments posem punt i final. Això sí, ens veiem l'any que ve, que tingueu molt bones festes i una molt bona entrada d'any.